Avui tenim una entrevista top, top, perquè ve un convidat, bueno, està aquí ja, un convidat molt especial, i crec que si algú ara mateix representa Tarragona, és ell. Per a algunos, cuidado, per a que no ens gusta el futbol o no entenem, igual menys, però si hi ha algú que representa Tarragona és el Nàstic de Tarragona. I avui, a golfes, per primer cop, i no sé si últim, tenim un futbolista. Ni más ni menos que el capità del Nàstic de Tarragona, Joan Oriol. Està ficant, Òscar, està ficant el Nàstic, Nàstic, crida l'afició. Que no vols sentir, però bueno, no passa res. Què tal, Joan? Gràcies per la invitació i content d'estar aquí amb tu. Una miqueta assustat, no sé el que em trobaré, però content d'estar aquí. Clar, perquè ara li preguntava, tu has vist algú de golfes? Perquè igual t'han enganyat i ara no saps què passarà, clar. No, no he vist res, he vist el nom i clar, m'espero de tot. De tot, menys futbol. Sí. Això jo també t'ho dic. Vale. Sí. No, estàs acostumat a que et facin entrevistes que et preguntin tota la resta que no sigui Nàstic? Sí, sí, i a part sóc una persona que no té vergonya d'explicar res. No tinc Buf, has dit una frase complicada, no tinc, no tinc pudor d'explicar res. Sóc una persona que a vegades pues, dic el que penso i el que he passat, i llavors crec que podem passar un rato agradable. He de dir, clar, jo he dit que és una entrevista top, perquè jo crec que ets un convidat top. Vull dir... Home, dius tu top, doncs direm que sí, és un convidat top. Sí, aquí el Nàstic de Tarragona sí, és un emblema de la ciutat. Està clar que el Gimnàstic, pues, és com dic jo, no? És per la ciutat ho és tot. I com dic jo, és una afició que és com si fos propi, no? És sentiment propi de com si sigués el club seu, no? I això, la veritat, que ho fa encara un club més gran. Clar, i dic top perquè, clar, són els entrevistats top el que em costa una miqueta, eh? Una miqueta perquè fa igual dos o tres setmanes que ja et tenia guardat. Clar, jo no ho anava explicant perquè vaig a guardar-me la promoció, no? I la il·lusió. I t'he de dir que avui tenim públic, però públic per tu, que li han demanat fotos i tot, no per mi. És que és l'hòstia, igual que els companys de feina. Ai, hòstia, Joan Oriol, doncs ho miraré. Què vol dir? Ho miraré. Porto no sé quants programes i ho miraràs pel Joan Oriol. Causa sensació. Tenim que dir que per darrere teu ja estava parlat això amb ells. Sí, no? Sí, ja sabia jo que venien i així pues, m'ajudaven una miqueta i podíem dir que teníem públic. Sí. Però vull dir, causa sensació. Tu notes això, que lo petes, no, vaja? No. Soc un més, com t'he dit, que al final és el que dic, la repercussió de ser jugador del Gimnàstic de Tarragona, el que representa... I jo content, al final, a mi quan m'aparen al carrer, sobretot els nanos que juguen al Gimnàstic, pues, clar, és un orgull, no? Al final, pues, jo suposo que ells pues, veuen el somni de poder arribar algun dia al primer equip del Nàstic i em veuen a mi i sóc aquell referent, no? I jo encantadíssim. Clar, no? Que ets el capità. Sí, per això. Això no sé si és bo o dolent, I no? I ho repeteixo molt perquè he de dir que jo, una mica preparant l'entrevista amb un cosí, no? Que és futbolero de tota la vida, em m'ha preguntat, però tu saps de què juga? Joan Oriol li fa, no sé, és el capità. No sé, per mi el capità és com, ets el representant del Nàstic. Ara mateix, al camp i fora del camp, no? Sí, al final és qui dona una miqueta la cara, és el líder del Nàstic, el que guia una miqueta el vestuari, no? Els bons actes, a que sigui tot molt més disciplinat, tot vagi en ordre, i la cara del vestuari, no? I el que representa, no? Al final jo, i tu i tot, no ho dic. Encantadíssim. Sí, la cara t'emportes, per així dir-ho, los halagos, però també les hòsties, no? Sí, està clar. Ara porto, cinc setmanes que venen d'un costat i d'un altre, bueno, no? Bueno, passa res, però, bueno. Ens en sortirem, això està clar. Sí, sí, avui sí. T'ho passaràs bé. Així m'agrada. Clar, jo... No és molt típic que se digui això d'un futbolista, però és que jo et conec per la teva parella. Per la Chloe. Sí, va estar farà uns mesos, no? Pel 8M va estar pel 8M per aquí. Sí, va estar aquí, s'ho va passar molt bé, i avui quan li he dit que anava aquí, venia a l'estudi i això, diu, potser veuràs a gent que em va estar... Igual veuràs a gent, o bro, cuidado. A companys amb els que vaig estar, i això, sí, jo m'ho he passat també molt bé. Sí, sí. Què tal amb la Chloe? Molt bé, molt bé. L'arribada d'ella a la meva vida, la veritat que em va fer centrar. Quan diu el nom golfes, jo era un golfo. Ja no ho ets. No, que m'estan, potser m'estan escoltant els sogres, m'està escoltant ella, no. No, la veritat que des d'arribar d'ella, pues, tot molt més seriós, he ficat cap, ja tocava,
i donar-li les gràcies perquè ha pogut tornar a treure la millor versió del Joan, i sempre com donar-li, com li dic jo, les gràcies per aparèixer a la meva vida. Que bonic, és que d'aquí una música romàntica o algo, no? Pon una canción italiana, perquè si no... Sí. Si no, què en sabe, no? Bueno, no, super italiana. Esta es una I Believe I Can Fly. Ah, també és bonica, també és bonica. La única que a mano que tenia, no passa res. Joan, abans que tot, has portat algo al programa? Una samarreta o algo? No he portat res, perquè tampoc m'han dit de portar res, que sincerament. Molt bé. Sincerament. Jo, clar, jo t'he portat, tinc diverses coses per tu. La primera és, clar, no sé si es veu, bueno, per la gent que ens esteu escoltant, el Joan estava bevent aigua. Sí. Com a buen deportista sano. Perquè mira, ella té una cervesa, no sé si l'enfoqueu, la cervesa, sí, es veu, no? Me l'havés begut a gust, però no sé, no toca, perquè encara estic una miqueta trist pel partit d'ahir. Si hagués passat un parell de dies més, me l'havés begut amb tu, encantat. D'aquí un parell de dies, si vols, quedem. Tornem aquí, fas una foto i me bec una cervesa amb tu. Vale, llavors, jo t'he portat una cosa. A veure, espera, em trec els auriculars. T'he portat Colacao. Sí o no? Des de petit, però un fan del Colacao. A mi això de Nesquik, cacau 70%. Ni hòsties, no, me donen Colacao. I punto. I punto. Pues mira, t'ho he portat perquè, com diuen, que és la bebida de los campeones, perquè ho reparteixis pel vestuari, a veure si... No ens anirà malament, eh? Pues mira, però m'has de portar més caixes. Pensa que no som 20 i pico, eh? Però a veure, tu dona'ls als qui marquen. Els que ja marquen, està. Vale. Els qui poden marcar. Vale, els hi donarem els davanters, sí, són els que han de marcar, està clar. Tu, no sé quan sobres ja, tu els hi dones a qui més demà, es necessita. Demà els hi diré. Vale. Escolteu, m'han donat això per vosaltres. I si funciona, jo ho regalo més. I tant, haurem de trucar a Colacao, a la fàbrica, perquè ens enviï caixes, home, ara, eh? Si comença una bona ratxa, gràcies a mi i mi Colacao, que conste. I tant. Patrocini o algo. Això no t'ho ha dit ningú, no has parlat amb ningú de la família meva? No. Pues mira que sóc un malalt, del Colacao. A mi no m'enganxen ni amb el Nesquik, ni amb el cacau i això, eh? La promo del Nesquik, maravillosa, que estàs fent, eh? Oh, jo ho sento, però jo sóc de Colacao. No, jo no he parlat amb ningú, simplement per la cosa aquesta que diuen que és la bebida de los campeones, no? Un bon esmorzar amb Colacao, pues dic, no sé. I tant. I abans d'anar a dormir, eh? I abans d'anar a dormir, també. Colacao para todos. Sí. Joan Oriol, igual és una pregunta tonta, però igual jo et faig moltes preguntes tontes avui. Tu de quin equip ets? No pots dir el Nàstic, eh? Sabem que jugues al Nàstic, però de quin equip ets? Mira, sóc del Villarreal, te diré el per què. Venga, perquè m'ho han donat tot per poder ser jugador professional, i després del Barça. Així de clar. Vale, o sigui, el Madrid n'hi ha, no? Madrid lluny. Nicolacao, no? Vale. Madrid lluny, sí. Vale. Sí. Nesquik, no? Quan Madrid fiquem Nesquik. Vale, perquè clar, tu vas jugar a primera. Sí. Amb el Villarreal. I amb l'Osasuna, sí. El que passa que el Villarreal, clar, va estar 6 temporades allí, tant amb el filial com el primer equip, i guardo uns records especials, inolvidables, no? I al final és un equip que m'ho va donar tot. Clar, és que jo m'he documentat, a part de mirar el teu Instagram, que també l'he mirat, i després parlarem, m'he documentat. Surto bé a l'Instagram. Sí, ets molt posturetis, eh? Abans més. Però és dur de dir abans, has de mirar les dates. Has de mirar les dates. No, i les dates les he mirat i no tens publicacions, crec que... Ara els últims mesos tens molt comptades, clar, eh? És el que t'he dit abans, pues, més golfo, clar, solter, pues, ara més, ja no, més ja postureo, no, ara, pues, bueno... Ara hi ha més fotos amb la Chloe. Més amb la Chloe, més familiar, més amb el gos, més de l'equip... Ja, però pots menjar també posturetis, sin ser golfo, eh? Sí, però no sé si queda bé ja. Jo ja tinc una edat, també, perquè t'has fotut de posturio. Quina edat? 35 anyets, eh? Bueno, final, aquestes fotos així de postureo, de selfie, amb no, morritos, de selfie no, però... I aquestes coses, ja no sé jo si queda bé. Quan dic postureo, és les fotos que et fas, les tens preparades i surts guapete i tal. Sí. Chloe, pujaré alguna foto, vale? Ja, jo crec que Chloe igual és la teva community manager, no? Pujaré alguna foto, m'estan demanant que pugi una foto. Sí, és veritat, és que fa... No, les tres últimes fotos són igual de cada 4 mesos, eh? Sí, pot ser. La veritat és que si sóc més d'històries i això, però és veritat que fa temps que no pujo ninguna foto. M'hi ficaré un altre cop. La pròxima foto que pugis, fiques gràcies a Golfes per animar-me a seguir el meu Instagram. Sí, vale, a la meva documentació que deia, clar, has jugat a Anglaterra.
Jo amb això... jo penso, vale? Tot, hi ha un munt de jugadors que s'acaben anant a altres països, no? Tots aquests jugadors, domineu també l'anglès o com ho va esto? És que clar, no sé. No. No, no. Efectivament. I com, final, què feu? Al final, mira, els estudis meus, vaig acabar el batxiller, que és l'anglès que tinc. Mm-hmm. Pues malíssimo, perquè el meu. Vaig haver que repetir el segon any de batxiller i una de les assignatures va ser anglès. I menys mal de la professora. I tinc que dir, gràcies al Nàstic, perquè jo era jovenet i anava a Reus. Amb un institut allí nocturn. Clar, jo els deia, m'ha de provar, estic fotent un esforç, els de matí s'entreno amb el primer equip del Nàstic aquí, ajudeu-me, sisplau. I un nivell pèssim d'inglès. I clar, també quan vaig arribar a Anglaterra, tu imagina't, per comunicar-me. I què, com ho feies? Pues tenia un noi que jugava amb mi, que portava molts anys allà, que era també d'aquí d'Espanya. Dono gràcies a l'Andrea Orlandi, que m'ho va solucionar quasi tot. Que bueno. Sí. I allí, pues, bueno, intentar aprendre, no aprendre, intentar entendre una miqueta, més que res per entendre el que em deien, per comunicar-me, pues, bueno... I més a Anglaterra, que tenen aquest accent... A lo indio, però clar, jo volia entendre el que em deia a l'entrenador, als companys i això, per integrar-me una miqueta. Clar, és això, és que l'equip, com parleu? Per exemple, si amb un, amb Anglaterra, no? L'equip que estiguessis, amb anglès, vale, amb però... Anglès. Hòstia, i si, per exemple, aquí, a Espanya, amb un equip que ve algú de fora i no sap, què feu? Ben, mira, tenim com el us cas, insulteu? Tenim... Perquè, clar, cadascú us deu insultar, tenim el sueca, cas de, vaja. Que a l'equip tenim el Sirkovic i el Teo, que és de Grècia, que venen i saben anglès, uh-huh. I clar, ells també estan fent, a part, classes de castellà per integrar-se al grup, i els que tenen una miqueta més fluid l'anglès, doncs parlen amb ells, no? També per integrar-se dins del, claro, del grup. Claro, és que si no... Sí, no és molt difícil. Molt, clar, que li dius, hijo de puta, corre. Clar, no te fan cas. No, li dius igualment. Per a tu, desfogar-te, però clar. Sembla que no, però ho entenen, eh? Ho entenen. Llavors, de la teva etapa a Anglaterra, a l'anglès tampoc vas... No, perquè vaig tindre la desgràcia, el que et dic, que tenia un dels meus millors companys allí, que era espanyol, i un altre costarricense. Llavors, clar, claro, em m'ajuntava amb ells i poca cosa. Bueno. Poca cosa. Joan Oriol, Edu Oriol. Sí. Tens un germà bessó. Si això no... m'entarà jo avui, imagina jo lo informada que estoy. Millor, si n'han fet de coses. M'han dit que l'Edu és més guapo que tu. Bueno, això depèn, això depèn de les xiques també, no? Això hauríem de fer una enquesta, no? I dir, escolta'm, què et sembla? Va, que te vol fer una enquesta. Podríem, no? Si tu li preguntes a la Chloe, te dirà el Joan. Si li preguntes amb alguna noia amb la que està ara, que està solter també, per les noies solteres de Tarragona, d'Espanya... Està solter, Oriol. Està solter, l'Edu. Llavors, pues, bueno, potser... Cuidado, que potser la Chloe t'estima molt, però diu Edu, eh? No crec. I l'Edu està en un equip que competeix amb el Nàstic, l'Atlético Sanluqueño. Sí. Pues ell farà 4 anys que està allí, va marxar per amor, amb el sentit de que la seva parella volia fer Guàrdia Civil, va anar allí, va deixar les oportunitats d'estar aquí a Catalunya i això, i bueno, ja porta 4 anys allí. La veritat que no viu gens malament, amb aquella part de Cádiz, està encantat, eh? No, i ara no deuen passar molt de fred allí, eh? No, està de primera. És normal que trobi a faltar la família i els amics, però que tampoc té aquelles ganes enormes de tornar cap aquí, que viu molt bé. Però llavors la vostra família és qüestió de genes, no? Perquè, o sigui, dos germans bessons i els dos futbolistes. Sí, com un no era suficient bo, em van fer dos per veure si podíem... No és suficient bo, ni és. Mare meva, us porteu bé, no? Molt bé, cada dia parlem moltíssim, és una relació especial. Jo sempre ho dic, al final no sé si passa més amb els bessons o no, però és una relació especial. Vale. Bueno, Joan Oriol, jo tinc aquí unes preguntes per conèixer més personalment, per conèixer qui és Joan Oriol. Capità del Nàstic, m'és igual. Vale, edat, me l'has dit? 35. 35. Signe? Escorpió. Uf! Què? Piquem, eh? Malíssim, sí, piqueu, sí. Què? Vale. M'has de dir, em diràs, per a mi és el millor. Piquem. Sí, bueno, claro. Piquem. Allí on anem, deixem... Però l'Escorpió... Què m'has de dir de l'Escorpió? Té mala fama, eh? La mala fama, però després... Sempre deixem... Sí, cuella. El veneno el deixes, eh? Vale, grup preferit de música? De música... Canto el Loco. ¡Uh!
este chaval... Vale, sí, eh? com a grup, sí. És que és el meu preferit, eh? Sí? De sempre. Eh? Ja ho sabia. Venga, arriba el Nàstic, força Nàstic, clar que sí, ara comencem els dos partits. Vale, una sèrie que em recomanis que t'agradi a tu. Mira, estic veient una i... A veure, soc també d'espanyoles i això, però estic veient una de Reina del Flow que em té molt enganxat. Sí? Hòstia, doncs saps que aquesta la veig molt i hi ha molts talls també a TikTok i tal i no sé de què va. Pues és del tema reggaeton, una mica de màfia, una mica d'amor, de drama... La vida misma, vaja. Sí, sí. M'ha enganxadíssim, la Reina del Flow. La Reina del Flow, eh? Sí. Que bueno. Sí, sí. I una peli? Una peli... Diamante de Sangre. O Gran Torino, sí. M'estic allí. Molin. Vale, i una cançó que et fiquis abans d'un partit? Una cançó abans d'un partit... Ostres, és que m'agrada animar-me abans del partit de Chumba Chumba, saps? T'ho ficaria la de Fly and Free. Oh, yeah! Sí, necessito bé, cançons així. Molt bé, molt bé. I després d'un partit, quina si has guanyat i quina si has perdut? Si has perdut, anar per llorar, no? En plan, rotllo Adele. Saps què passa? Que després del partit, si va aprendre alguna cosa, ara, a dia d'avui, tot és reggaeton. I jo no soc massa del reggaeton. Però jo dic més, igual, després del partit, l'autocar o el teu cotxe o algo, el que sigui, amb auriculars... Sí, mira, sí, soc, com te dic jo, molt del, per exemple, del pop espanyol i també del flamenquito. M'agrada molt el flamenquito. Com, per exemple? A vegades me diuen els companys i amics que no he evolucionat, perquè, clar, encara sento moltes cançons de Fondo Flamenco, de Los Rebujitos i aquesta gent... Però perquè has evolucionat, sí. Home, perquè la gent a dia d'avui, pues, la música és tot reggaeton i... Ara la mescla de flamenco amb bachata, flamenco claro. I flow, i aquestes, jo aquestes coses encara no hi he arribat aquí. Joan Oriol és del Colacao, de sí, les coses sí, de sempre. Sí, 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 així soc. Joan Oriol, anem a jugar un joc. A veure què tal. Musiquita de juego, així animada. M'encanta perquè a vegades li demano a l'Òscar coses que no té preparat, però bueno. Consisteix en... Jo llegeixo quatre noms d'equips, de possibles equips de futbol. Hi ha un que és veritat i els altres són mentida perquè m'ho he inventat. Vale. Has d'adivinar quin és el de veritat. Vale. Va. Ja veuràs que són equips que no són de per aquí. Però bueno, gràcies per aquesta música. Sí, val. El primer equip, Robin Hood. Robin Hood? Robin Hood, tal qual. Vale. Segon equip, Capitán Garfio. Hi ha un que és veritat, eh? Tercer equip, Power Rangers. I quart equip, Tortugues Ninja. Hi ha un d'aquests que és veritat. De veritat, aquests sí, noms de veritat, existeixen? I ara aniré d'on és. Sí, sí. Home, dels que m'has dit... Atenció, eh? No, Power Rangers pot ser. Molaria Power Rangers un munt, eh? Sí, sí. Torna'm a dir el segon que m'has dit. Capitán és... Capitán Garfio. Futbol no. Club. Aquest segur que sí que hi ha algun equip. El primer... segur que sí. El primer... Robin Hood. També... No, hi ha un només que és veritat, els altres no. Robin Hood, Capitán Garfio, Power Rangers i Tortugues Ninja. Tortugues Ninja seria una fantasia. Va, te diré Tortugues Ninjas. No. No? La veritat és Robin Hood. Robin Hood. I és un equip de Surinam. Surinam. Sí, sí, efectivament. És un país, sabeu, no? Perquè... Sí, sí. Ostres. Sí, sí. Robin Hood, eh? Però és una fantasia, no? Veus, avui m'agitaré amb una cosa nova. No, espera, que ara venen més noves. Espera, que hi ha més, eh? Següents. Ostres. Carabobo. Alguna té de Carabobo, eh? Carapolla. Aquest és més bonic, més graciós encara. Cara tonto o caranxoa? Ostres, a l'últim, caranxoa. Caranxoa, et sona, no? Te va sí, sonando. Sí. I de quin país podries... No, caranxoa. Anxoa, això, jo, és que clar, és que aquest, mira, tot això que m'has dit, te podria ficar aquí, us un dir, un andalús així, com te dic, el nostre vestuari, com és Pedro Martín, perquè cada dia te'n solta alguna d'aquestes. Caranxoa. Què te caes? Carapolla. Carapolla. Saps el que et vull dir, llavors? Pues igual és un equip andalús, eh? Pues me decantaria per un equip andalús. Vale. I caranxoa? O carapolla, sí, estic entre aquests dos. Carapolla o caranxoa? Jo veig si veig carapolla, no?
Carapolla, perquè el Pedro... perquè Pedro a vegades entra al vestuari... Què t'agrada? Carapolla. Carapolla. Sí. Dedicat a Pedro, sí. Efectivament. Pues no. Ah. És Carabobo. Ah. I és un equip de Venezuela. Però Carabobo queda massa... Carapolla seria una fantasia, us imagineu? Tots els jugadors serios, no? Amb un himne i tal. Mira, los Carapolla. I tots... Sí. Soy yo. Increïble. Tinc més, eh? A veure... Ricapolla, continuem amb Ricapolla, sí. Ricapolla. Ho veuen molta gent, moltes fèmines, això, moltes fèmines, perquè veig tanta polla, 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 digue, lo millor és que, no, que el després... programa ho veu moltes dones, no ho sé. Ho veuen, però espera't que després hi ha més coses, eh? Ah, vale, espera, vale, espera. Vale. Vale, Ricapolla, Cachonabo, no. Ricopene o Ricopollo. Ricopene, perquè és més dolç, saps? De tot el que m'has dit sona més dolç, saps? Llavors sí. Va... Sí. Home, igual ara sí, tocava sí, sí. Ricapolla, eh? No, Ricopene. Hòstia, queda... Ricapolla, sí. Que bueno, eh? Cachonabo també m'agradaria. No, però és molt, molt vulgar. És... I els que no la tenen tan gran, què? Bueno, però tu pots dir, jo soy Cachonabo. Cachonabense, no? Una plantilla és un tants que no, tots no tenen un... Claro. No, fica Rico... Tio, jo em decanto per Rico. Rico què? Ricopene. Ricopene. No. No, tampoc? Ricopollo. Ricopollo, joder. De Perú. De Perú. Molt malament, eh? Molt malament. No, encertat. Venta de baños. Extintores Palmapeña. Mascotas Maite. O venta de cocinas. Ja, aunque es real, ¿eh? No... El d'extintors. Extintores Palmapeña. Sí, sí, sí. Per què? Perquè segurament són un equip que palmen sempre. Ja tenen el nom aquest. L'equipació serà vermella, no? Així amb foc i tal. Extintores Palmapeña. Sí. Sí, sí, perquè deuen ser un equip de quatre amics que deuen palmar sempre i han ficat aquest nom. No. Tampoc? És Venta de Baños. És un equip de Palencia... Però és que la localitat es diu Venta de Baños. Sí? Sí. Venta de Baños Futbol Club. Des d'aquí un abrazo a Venta de Baños. I em diràs tu quin nom. Sí, la veritat és que no sé. Vale, anem amb l'últim d'aquests equips, eh? Tot Asian. Tot African. Tot American. O Toto Peludo. Home, no crec que has dit... Toto Peludo, no? Per mi és... És top. Toto Peludo, em sembla sí, una top. Fantasia. Sí, està clar. Està clar, però no veig jo un equip Toto Peludo. Cuidado, no? Que portes molt desfallant. No, me la jugo. Amb Toto Peludo no. No crec jo que la gent pugui ficar un nom així. No. Toto Peludo, patrocinado por Depiline. Sí. Cuidado amb el Toto Peludo, eh? No puc deixar de dir-ho. Stop, no hi ha un com un centre que diu Stop... Sí, Stop Pelo, sí. Stop Pelo? Home, doncs pues patrocinadors. Sí, deu patrocinar. Però sí que hi ha el d'Àfrica. Toto African? Sí. Correcte! Vamos! Molt bé! És un equip de Tanzània. Ah, veus? I ara farem el mateix joc, però amb jugadors. Que també té la, alguns jugadors. Vale. Karamoko 6è. Karamoko 6è? Sí. Karamoko 8è. O Karamoko Bello. Mira, perquè el 8è, perquè és el número preferit de mon germà, i sí, però te diré Karamoko 8è. Karamoko 8è. No, era Karamoko 6è. Ostres. Igual d'aquí uns anys amb 8è, qui sap. Ostres, tu. És un jugador de l'equip Padova. Padova, això és Itàlia, sí, no? Sí, correcte. Això o sigui, és Itàlia. Tens... Sí, has sí. Vist, no, Chloe? A Itàlia teniu de tot, no veguis Karamoko, tu. Karamoko, eh? Mensaje des d'aquí, a Chloe. Teniu de tot a Itàlia. Karamoko, eh? Per això veniu tots cap a Espanya. Des d'aquí, mensaje des italianes. Hòstia, però la samarreta, Karamoko, no? Uf, increïble. Jo sóc el president i no firmo un jugador amb aquest nom. Te lo cambias o lo juegas, vaya. Clar. Vale, una altra. Antonio Impotente. No hi ha molts així. Antonio Imbécile. O Antonio Inútile. Aquest últim, Inútile. Inútile. Sí,
Perquè, perquè bueno, no som tants de futbolistes que a vegades som tan inútils, saps? Que uno tiene que tener el nombre. I té que tindre el nom. Pues correcte, veus? Antonio Inútile de Finlàndia. Veus? Apropit. Era fàcil. Anem amb l'últim, eh? Un és real, eh? És que és lo fort, és que un és real. Vale. Adolf Hitler de Jesús. Osama Bin Laden Jiménez López. O Francisco Franco Rojo. Aquest últim. Quan ha escoltat el Francisco Franco, dice, este. Aquest este. Últim, segur, seguríssim. Estàs convençut, eh? Estic convençut. Mira, em podries dir la ciutat del país? Pues sí, Francisco Franco Rojo, eh? Te diria aquí a Espanya i te'ls enviaria cap a Madrid. ¿Por qué? No, no et vull dir res, per cap a Madrid. Francisco no. Franco és un nom madrileny, un nom que... Sí, el deixem cap allí, a Madrid, no? Pues no. No. Ojalá, ojalá. Però no, és Osama Bin Laden Jiménez López. Ostres. D'un equip de segona divisió de Perú. Ostres. Però tu te creus, tu ets el pare de la criatura i li has de ficar Osama Bin Laden? Devia cobrar diners. Jiménez López. Li devien donar una fortuna per ficar aquest cognom. A la samarreta te fiques Jiménez, no? Sí, o Osama Bin Laden, igual intimides. Sí, o fora del camp ja pots córrer. Saps el que et vull dir? Segona divisió de Perú, eh? Però Francisco Franco t'he de dir que... Aquest molat. Francisco sí. Franco Rojo. I tant. I tant, i tant. I segur que hagués jugat... Jo ficaria Francisco Franco, por supuesto. I tant. I segur que hagués jugat allà amb algun equip de Madrid. És que escolto risos per aquí. Vale. Abans d'acabar... Clar, com tu no m'has portat una samarreta, que dic, hòstia, Joan Oriol, em portarà una samarreta o alguna cosa... Jo és que jo pensava, dic, si porto una camiseta després de la dinàmica que portem és capaç de tirar-me'l al cap. No, jo no sabia que tu no sabies de futbol, no. Seguies el nàstic i aquestes coses. Llavors te l'havies portat, però tenia por. No, a mi el que m'importa és la cervesa després, o si se va al camp amb una cervesa o el que sigui. Això és el més bonic. Has vist? Sí. Guanyis o perdis, així a mi m'és igual. Bueno, t'he portat una samarreta però vull que me la firmis, clar. Vull, A veure quina camiseta m'has portat. És de la selecció d'Holanda. ING. Atenció, eh? ING. ING. Aquí tens... Però sí que en golfa de carinyo, si saps holandès, però sí que en holandès. Què t'ha semblat? T'esperaves una... Ja l'altra, també. T'esperaves una samarreta de selecció d'Holanda? No. M'hauràs de dir el motiu per què tens aquesta camiseta holandesa o per què. O has anat allí d'Erasmus o has anat allí a treballar... T'explico, eh? Jo avui estava preparant una mica l'entrevista. Dic, hòstia, una samarreta. Jo no tinc cap samarreta. I jo visc amb un cosí, que el coneixes, i m'ha dit, jo tinc un munt. I li faig, dona'm una així random perquè firmi. I dic, pues mira, la més random que tinc és d'una selecció holandesa. Que ja em diràs tu per què vol... Això et diu lo futbolera que ets. Efectivament. A part, bueno, el color és superbonic, eh? No, que la camiseta és xulíssima. I ressalta amb un... el negre. No, jo te la firmo encantat. Mira, esto Wallapop després jo. No, però has de... Si, Wallapop si fiques, Holanda. No, si la fiques a Wallapop, espera't que guanyarem el dimecres i el diumenge contra el Cornellà. I puja el preu. Tornarem a ser els més bons i els més guapos i llavors exacte. El preu puja. Però l'he de vendre ràpid, si llavors, ara no? Mateix li fiques aquesta camiseta amb la firma meva... Primer que el Wallapop no te la deixarà pujar. I després... No te la comprarà ningú. No te la comprarà ningú. Ni per un euro. Llavors aguanta aquests dos partits. Aguanto. Sí. Perquè guanyareu, no? Sí. Més ens val. Ara parlarem de la victòria esta. Atenció, que me l'està firmant. Me l'està firmant. No és meva, però bueno. Me la firma. Què te l'ha donat? L'Àlex? No, el Nil. Bueno, los dos son mis primos, cuidado, pero... Está allí atent, que a part m'està fent senyes de pa mi, eh? Pa mi. Sí, un moment. Está presionando. Ole, ahí... El alquiler de mi mes. Mira, espera. Aquesta estava bé, no? Però tinc una altra. Sí? Aquesta era la random, però ara et vull donar una bona. Atenció, que... Recordes del joc que hem fet abans, no? Dels equips i tal? Sí. Pues mira, mai té mascotes. És del Cambrils. Ai, per la
de la unificació de Cambrils. Però així que m'està escoltant, mai te m'escoltes, i era la patrocinadora. No, aquí m'has tocat una miqueta al cor. Al final, clar, és una escola... Abans de dir-se unificació es deia FUB Cambrils. Jo crec que el Nil sabrà. Sí, sí, és seva també, vull dir. I clar, jo els guardo un carinyo, i els hi tinc un carinyo especial, no? M'agradava més quan era FUB Cambrils perquè era més, ja, més familiar i tot, però... Al final, ah, sí, sí, ara, ara... És l'equip de la meva ciutat, entra, no? El tècnic, perquè jo també t'ho anava a dir, perquè està com parlant així i el micro el té aquí, però bueno... Perdona, tècnic. No passa nada, no passa nada. Després jo li dono unes xutxes i se li passa. Oh. Com costa, eh? M'encanta la música de fons que hi ha. Els que esteu escoltant podcast, és que, clar, Joan Oriol està concentrat, escrivint, és un home, futbolista... No podem, fer, no podem fer dues coses a la vegada, els homes. No. Deixa'm centrar-me en una i fer-la bé. Perfecte, perfecte. Tu, jo vaig parlant, vaig mirant. Aquesta la música èpica. Que complicat és firmar samarretes. Et demanen que firmis moltes samarretes o no? Et demanen molts autògrafs, no? No, ja t'ho he dit abans. Al final els nanos que juguen amb el nàstic i això, que al final, pues... El primer equip tira molt, no? I al final els nanos el que volen, el seu somni és arribar al primer equip, no? Llavors, pues, quan veuen un jugador del primer equip, pues, els hi fa gràcia les fotos i la firma, o sigui, no? Hi ha aficionats, hi ha molts hooligans, no? Del nàstic. És una afició, hi ha gent que ho viu molt, és no? Una afició molt fiel, molt fiel. És, ja t'ho he dit que abans, és una afició que s'ho sent seu, i això, la veritat, que fa sentiment, no? És quan tu arribes al nàstic, sigui per un jugador de fora... o quan tu estàs dins, t'ho portes a tu mateix, no? Perquè veus tot el que es respira, la ciutat, Tarragona, la gent, no? I al final és un sentiment propi, no? I això és molt bonic. Jo he de dir, Joan Oriol, tu vas jugar al Reus, no? Això no ho havies de treure. Bueno, estem és aquí. Que ho tenia estem aquí, ho tenia aquí clavat. Estava cagant, ja, de puta això, mare, però... i ara m'atreus del això... Reus de no, puntiu. No, la puta Reus de merda. No! No, no, que, això ho puc dir jo, no cal que ho diguis tu, ho dic jo, no ho ha dit ell, ho dic jo. Clar, hi ha un equip que es diu Reus de tota la vida, però quin nom és aquest? Però si no hi ha un altre Reus, si l'altre equip no està, la veritat, no? Que llavors per què t'has de dir tota la vida, si solo hi ha uno? Ara tinc que dir que els que ho porten, pues, bueno, estan fent un gran treball, perquè la desaparició del Reus Deportiu per una mala gestió fa anys, pues, bueno, ara estan intentant aixecar el de nou amb el futbol base i fent una esquadra que no sé si està segona, amb un equip que està segona catalana, i a poc a poc, pues, bueno, volen tornar a que el futbol a Reus, pues, bueno, sigui protagonista, queden molts anys, però bueno, poc a poc, no? Però al Reus no tornes, no? No, no, a part que em falten anys, no? Vull dir, no hi ha més anys, quan vols que em retiri? No, igual, no sé. Jo vull retirar-me aquí al nàstic de Tarragona, amb 35, deixa'm jugar encara 3 anyets, i ja no queda edat per anar al Reus. Bueno, jo no vull veure Reus, ni com jugador, només, ni com... Però em deixes res, anar... Mira, només a mi Reus m'agrada per anar de tapeo, per allí al centre, i això, la veritat, que s'està molt bé. I abans, les meves èpoques d'abans, la moguda. Clar, clar. A veure, és veritat, això, la moguda, perquè aquí l'oci de Tarragona, mal. Bueno, hi ha la plaça La Font i allò, però no hi ha res. Hi ha el Limbo, un salut al Guille, si me veu. Un salut al Guille, aquí, a Golfes, però... un salut també, si vols invitar el que sigui. Guille. Guille, te l'ha dit jo, eh? Però sí que és veritat que, clar, que aquí a Tarragona no... Abans, jo me'n recordo, època meva, quan era jovenet, t'estic parlant de 20 anyets, època o així. Època Port, m'adius, no? Molt bé, clar, port. És que la gent que té una edat ja em diu època Port. Es nota quan tens una edat que dius, hòstia, abans del Port... Tothom anava al Port, i ara, doncs, tothom marxa cap a Reus. Quina desgràcia, és que jo no ho entenc. Pues mira. Jo me resigno, vull dir, jo no vaig a Reus, però sí que és veritat que l'oci... No, aquí l'oci nocturn a Tarragona no hi és, i mira que hi ha universitats igual que Reus, hi ha molta més gent, però no sé el per què no tira. Perquè aquí a Tarragona ens queixem, si hi haurà una discoteca a la part alta i s'estan queixant perquè la tanquin. Sí, això també és veritat. Jo tinc veïns a la Rabassada i es queixen. A la Rabassada? Es queixen, però també. Però què s'ha de queixar a la Rabassada? Imagina't, és el lloc més tranquil que hi pot haver a Tarragona. Claro. Però... No hi podem fer. Ah, vius a la Rabassada, eh? Sí. Mm. Chloe, em vinc a la Rabassada, digue-li per què, Cambrils. Aquí? Un hort d'ardo se perillados, no, que la pròxima convidada serà Chloe, defiéndete. Sí, no, Cambrils, al final l'entenc. Cambrils és molt bonic. Molt, preciós,
Preciós, però és veritat que a l'hivern és dur. És dur, i per una noia que ve de ciutat i que li agrada l'ambient i veure gent i això, és dur. O sigui, però la Rabassada tampoc hi ha molt ambient, eh? No, però tenim la Rambla, que és també... A part del Pipicant i de la Rambla, que és segona casa nostra. El Pipicant vas molt dur, no? Buf! Però tu tens gos o vas sí, super... No, tinc... Igual vas allí per... Tinc un gos, un salchitxa. Ah, sí? Sí, i el Pipicant és la meva segona casa, perquè sempre estic tots els dies allí, 2-3 cops. Sí, sí. Guai. I m'aveu tothom allí, llavors, ja sabeu on trobar-me. Si voleu alguna foto o alguna cosa amb el Joan Oriol, el Pipicant de la Rabassada. Així és. I ja està. Joan Oriol, tu veus la resistència? No. David Broncano? No veus res. Bueno. Hi ha una cosa que ell fa quan venen al seu programa Futbolistes, que a mi m'agrada i l'ho copiaré una mica. Que si ha anat algun futbolista, li diu que si marca algun gol, sí, que si pot fer una celebració, que li diu ell. Llavors, jo, parlant amb gent que entén, diu, hòstia, però és que el Joan Oriol no és davanter. Pots estar, imagina't. O sigui, queden moltes jornades. Pot ser... que algun dia soni la flauta i te'l faigui, no sé, d'aquí una setmana, dos, o pot ser que t'ho faigui d'aquí 4 mesos. Uf, 4 mesos, que duro. T'hauràs d'esperar. Sempre això també t'ho dic, cada temporada algun gol cau. Vale, i ha caigut aquesta temporada? Encara no. O sigui, el gol serà per encara mi. Encara no. Que no he pogut ajudar amb aquesta faceta. Vale, bueno, no passa res, queda temporada. Queda. Vale, llavors, jo et proposo una celebració. Quina? Molt fàcil, eh? Però l'has de fer, eh? Vale. A veure, càmera, eh? Però amb el moviment i tot, eh? Vale. Cuidado. Ho està dient, no ho farà amb el moviment. Vale, com jo a golfes utilitzo molt l'emoticono aquest del diablillo. Mm. Vale, pues seria una cosa així, eh? Seria amb això així... I vale. Escolta'm una cosa, i com s'ho prendrà? I si imagina que faig així i es pensa l'altre que li he fet els cuernos. No, Chloé. La Chloé ens està veient, és amiga del programa de Radio Ciutat, ho entendrà perfectament. Vale. I llavors, ella et pot ajudar, no?, al moviment... Perquè seria una cosa així, vale? I fer així, yeah. Així, vale? Amb aquest moviment. A veure, ho pots fer? Ho pot fer Joan Oriol? Escolta'm una cosa, però jo no tinc tampoc massa moviment. Sí, tant que sí. A veure... Així? No, però... Sí, però amb això aquí una miqueta. Perfecte, ara el moviment de caderes. Ole. Una miqueta millor, l'hauré de practicar. La Chloé tu perfeccionarà, jo crec. Sí, vale. Però si marques... Ho fas, eh? Tu pots fer eufòria i tal, però ho fas. Ho faig. Sí o no? Sí? Sí, promès. Vamos. Promès. Aplausos en el públic, gràcies. Bueno, Joan Oriol, ja anem acabant. Jo tinc com una mania, ¿vale?, quan venen convidats o convidades, a que em diguin una pregunta per fer-li al proper convidat o convidada. ¿Vale? Te la pots anar pensant. I a mi, com la setmana passada se'm va oblidar perquè la convidada va portar com 3.000 litros de cervesa i jo em vaig beure 2.000, se'm va passar. Llavors, he preguntat a seguidors, seguidores del Nàstic, i he elegit una pregunta, que m'assembla interessant. Així una mica, és una mica seriosa, però em sembla guai. Quina acció faries tu per omplir el nou estadi? Per omplir-lo encara més? Regalar cervesa, efectivament, és una bona opció. Jo aniria, eh? Jo no em perdo ni un partit. Bueno, jo crec que al final la gent vindria si tinguessin un premi, sobretot els més fiels, i per omplir l'estadi d'alguna camiseta simbòlica, no? Sigués ja d'aquesta temporada o sigués de la història del Nàstic, no? O sigués una camiseta de la selecció d'Holanda firmada per Joan Oriol, crec que és un regal únic. No, jo crec que al final la gent, jo crec que vindria al nou estadi primer, està clar que el nou estadi estaria ple si l'equip va bé i ho aconseguirem. Però també s'ha d'estar allí quan l'equip no va tan bé, no? No, i estan, eh? I estan, la veritat, no tenim queixa dels aficionats, perquè el Nàstic ve de 4 o 5 temporades difícils i la veritat que la gent respon, no hi ha queixa, i com a capità, la veritat que són tot elogis cap a l'afició. I ja et dic, si volguéssim veure el nou estadi ple, primer comença per guanyar i per estar a la part alta de la classificació, i segon, pues, algun detall d'alguna camiseta amb la història del Nàstic, és un dir, la data de l'ascens o, uh-huh, o la camiseta d'ara de l'equip, jo crec que això a la gent, pues, li fa il·lusió, no? I viuràs un ascens abans de retirar-te? Per això vaig firmar amb el Nàstic. Per tornar al Nàstic on se mereix, que és estar mínim a la segona A. Que bonito, eh? Esta frase és per als nastiqueros que estan en su casa, sí! Així, amb l'escut, així! Jo no, la veritat. O sigui, a mi m'assembla molt bé, però jo crec que
regalar cervesa també és una bona opció, també econòmica, perquè si has de fer samarretes per tothom. Sí, no, no, m'està clar, cervesa. Sí, es podria regalar també cervesa, però n'hauríem de regalar molta, eh? Bueno. Moltíssima, eh? La sapiguera de l'estic una mica alcohòlics, no? No, alcohòlics no, però al final no, futbol, però la gent hi va perquè li agrada, pues és el seu moment de com dic jo, d'escapatòria, de desconnectar, i el futbol pues porta aquestes coses, i per això és tan bonic, per això és el deport que jo que més es veu i el més i que hi ha més espectacle, no? Començant per això, no? Pels suports, pels aficionats, pels ultras, per tots. T'has pensat la pregunta? No, no, no sé qui serà, això ho dic en sèrio, el proper o propera convidat o convidada. Pot ser qualsevol pregunta, eh? Però m'has de dir com la convidada, com pot ser, de quin tipus? No, no t'ho puc, o sigui, no t'ho diria, però a part no ho sé. Però m'han fet preguntes de sexe, preguntes tan típiques com dolç o salat, que aquesta no me la facis perquè és molt avorrida. Això, a part, m'ho va fer la consellera, bueno, la portaveu del PSC. Jo pensava que avui m'atiraries alguna cosa d'aquestes així de sexe, al veure el nom de golfes. Digue, potser, no sé, dic el meu passat, o perquè sóc futbolista, perquè clar, tenen futbolista, pues, golfo. Bueno, ho has dones. Dit tu, ets un golfo, però clar. Era, deixem-ho clar. Era, Chloe. Era. Ara ja solo pipicant. Ara, sí, pipicant amb el gos, és veritat, ja està, és veritat, ja és veritat, és veritat, és veritat. Ja que com dic jo sembla una secta, sempre estem els mateixos, allí el pipicant. Un dia aniré, tu, a veure què passa. Pues sempre quan acabo d'entrenar estic allí, i a les tardes de les 6 a 8 me'n pots trobar allí, i a la nit un rato abans que faci el que faci les necessitats. Sempre em pots trobar allí. No, pues però clar, de sexe, tens parella, entenc que bé, si vols et pregunto què tal el sexe, quantes vegades per setmana? Ostres. Això sí que m'interessa. És veritat que abans d'un partit no es pot? Olvida't. No. És broma, gràcies. Olvida't. Vale. Això pot ser manies que puguin tindre, que tindrà algú, però olvida't. Això, sí, però tampoc ningú entrenador dirà, no? Abans del partit, res. No, jo no m'he trobat amb ningun entrenador que em digui que abans del partit no pugui tindre sexe. Però part, igualment com ho sap, no? Home, depèn, depèn si et veuen en algun lloc o no, saps el que et vull dir, no? Però depèn si et pillen a la mà, sí, o claro, una discoteca. Però no he tingut a ningú un entrenador que em digui que el dia abans no pugui tindre sexe. Sí. És una tonteria, no? Crec, igualment. Al final crec que el sexe li agrada a tothom, no? Igual va bé, inclús, no? Abans? Bueno, pues és una manera de desconnectar, no? De no pensar en el partit del dia següent, no? O sigui, bé, de sexe anem bé. Sí, no em puc queixar. No em puc queixar. Perquè també t'està veient la Chloe, no? No em puc queixar, no, Chloe? No em pots queixar, no? Sonrisa. No, però bueno, ja has tingut una etapa a golfo. Estàs amb la Chloe, bé? Sí. Niños pa' cuando, no? Sí, tenim pensat pues, que ara el 2022, perquè jo m'agrada molt que siguin m'encanta de fer... M'encanta que és com els polítics, que ara el 2022 tenim previst, sí, perquè hi va haver com un petit inconvenient a l'estiu, perquè, bueno, ella va tenir una operació, havia de passar l'operació... Ah, sí, un segon, em diu que et recol·loquis una mica el micro, que t'apropis, perquè, clar, te vas... Vale. I havia de passar uns mesos, i a part, pues, bueno, pel 2022, jo sóc una persona que m'agrada que els nens siguin de final d'any... No sé per què, però... M'encanta, jo quiero que sigui per final d'any. Per què? No sé, m'agrada que siguin de final d'any, que siguin, no sé, més jovenets. No sé, al veure també a casa meva i els petits de mon germà i això, que són tots de finals, de novembre, clar, i així, doncs, pues, per què no? Per què no? Sí. O sigui, 2022... Ens hi hem de ficar. Un altre Oriol. Sí, espero que Joan Oriol estigui... Potser ets surt de bessons. Estigui a full. O bessones. Espero que estigui millor que no ara, per exemple, el terreny de joc fora estigui millor, estigui més a full, i esperem que sí. Ens fa una cosa que ens fa il·lusió els dos. Que guai. Doncs sí. Pues no sé, quan ja... Si el 2022 és l'any, pues ja vindreu. Sí, ja vindrem. I lo bautizamos aquí, en directo. la pregunta, Joan Oriol, que no me l'estàs dient. És que pot carn o peix, però pot ser per totes les... També carn, sí, o peix, però... Sí, però és molt... No? Vinga, mullat, una així divertida. Soplanuques o morder l'almohada? M'has dit una top, no? Una guai! Doncs pues ja està,
Ara és quan tenim a l'alcalde. Sí, senyor Rigoberta. Serà top, si portes l'alcalde o algun... Si no me la guardo per l'alcalde, t'ho prometo, eh? O algun regidor o algo. Claro, claro, claro. Aquesta me la guardo, vale, perfecte. No me l'esperava, però m'agrada. Aquestes són les divertides, no? Clar, clar. Perfecte, Joan Oriol, sí. I tu creus que algú més del teu equip o del món del futbol vindria a golfes? Sí, no? T'ho has passat bé, està bé. T'emportes un colacao... Sí. També et vaig dir, de gent així graciosa a l'equip, n'hi ha un parell, i si voldríeu riure, perquè és un paio molt graciós i té jauja i això, és el Pedro, el malagueño. Com el Pedro? Pedro. Caranchoa? Sí, sí, sí. No, Carapolla. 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 Carapolla, no veas cómo te canta el aliento esta mañana, tienes halitosis, cierra el pico, va. Pedro, stop, stop. Carapolla, llamar. Sí. Vale. Stop. Vale, perfecte. T'ho has passat bé? Molt bé. A part, ho necessitava perquè, ja et dic, estava una miqueta deprimit i vindre aquí, la veritat que moltes gràcies perquè m'heu fet treure un somriure, m'ho he passat molt bé i encantat. Ara ja, golfes, terapeuta del nàstic. No aniria malament, A la que perdeu, veniu aquí, remunteu, us dono un colacau, el que sigui, i ja està. Sí, sí, no, la veritat que molt bé, molt a gust i molt divertit. Bueno, Joan Oriol, apunta't. Actualitzar Instagram, la dedicació, si fas un gol... de golfes. Sí, veiem que s'acaba la temporada i no marques. Amb un entrenament, no, li direm al cap de premsa, amb l'Adri, que m'agravi un entrenament, sí. I ja que xutaré sense porter, o sigui, si no, no el faré. Escucha, déjame marcar un momento, saps? I ho faré, però ho faré, ho prometo, vale. Que ho faré. Que guai, practica el moviment de caire amb la Chloe. Sí, sí, sí. Pues Joan Oriol, moltíssimes gràcies per venir. Gràcies a vosaltres. I no sé si vols acomiadar-te dient alguna cosa a l'afició. Esta és tu càmera. Tarragona, al final, sí, al final l'afició suposo que estarà cansada del missatge, però com a capità, com a nastiquer, pues que no decaiguin, que nosaltres no ho farem, que nosaltres seguim creient amb l'equip, que estic convençut que estarem a dalt, estem passant per una mala dinàmica, som conscients, però crec que ho traurem endavant i us necessitem. Dit això, espero que ens pugueu ajudar, que sigueu igual. I què dir-vos? Que sigueu igual de fiels com esteu sent fins ara. Pues amb això acabem. Jo sí que m'apuntaré perquè m'interessarà agafar camisetes d'aquests noms que hem agafat d'equip, perquè Carabobo, Robin Hood i tal, m'encantaria. O agafar-me la samarreta d'Osama Bin Laden. Volaria. Top, m'has deixat parat amb els noms. Busca-ho, és tot real. No, ho buscaré, sí, sí. M'has deixat parat, que hi hagi noms així d'equips i de jugadors. Pues sí, sí. Joan Oriol, ha estat un plaer, i quan vulguis més colacau, si us va bé el colacau, podeu tornar per més, no passa res. Vale. Podem intercanviar colacau per cervesa i tots contents. Molt bé. Gràcies. Moltes gràcies.